Crec que fa la gestió de les seguretats de recerca i també té docència de recerca tot el voltant de la gestió de dades. Sense més, pot deixar amb ell. Molt bé, a veure, se m'ha acabat bé, no? El micròfon, em sentiu bé? Al fons també? Molt bé. Perfecte, doncs moltes gràcies per convidar-me. Gràcies per estar aquí. I jo volia començar aquesta xerrada. Fem-vos aquesta pregunta, no? Hi ha dades de la vostra vida? I després de les ponències d'avui segurament teniu moltes respostes, no? Com us afecten les dades en el vostre dia a dia, no només ja com a gestors de la informació, sinó com a persones, no? Jo, per exemple, no havia estat mai a València, i és fantàstic que Google Maps tingui accés a un munt de dades de València en transport públic, no? Així puc moure més fàcilment. Hi ha un munt de maneres en què les dades afecten el nostre dia a dia. Dades que les empreses fan servir per conèixer-nos millor, per oferir-nos productes, si compreu a Amazon, si feu servir Spotify, Netflix, ja sabeu que totes aquestes empreses agafen dades del que fem i ens ofereixen productes depenent d'això. No? Però en aquesta xerrada jo em vull centrar sobretot en el paper de les dades científiques, perquè és el que soc més experta. També intentaré ficar aquí dades públiques i de governs, perquè trobo que ens afecta també a tots i crec que és un tema semblant. Tots ja ho sabeu, no? Si aneu al metge, fa una anàlisi de sang, es decideix quin és el diagnòstic que hem de fer, doncs tot això està allà, tenim un munt de dades científiques. Si es fan polítiques de canvi climàtic, tot això està basat en dades que s'estan agafant de canvi climàtic. A la meva universitat fa molta recerca cultura, no? El que mengem està canviant perquè es fa recerca i es tenen dades sobre agricultura. No? El que fan els governs, les decisions que tenen, doncs utilitzen estadístiques de població, estadístiques econòmiques, el que passa abans d'unes eleccions, bueno, depèn del que hi hagi a les enquestes, no? Ja ho sabem que totes les dades afecten molt el nostre dia a dia. Doncs el que us vull proposar en aquesta xerrada, i ja ho estem veient aquí, és que no només les dades ens afecten a nosaltres, sinó que en tant que som gestors de la informació, nosaltres tenim un cert poder per afectar com aquestes dades estan generades i què les utilitza i com les utilitza i qui té accés. Abans de començar, faré dos petits apunts. Un és que es parla molt del Big Data. Jo no parlaré especialment de Big Data. És, òbviament, diferent en utilitzar un número petit de dades, utilitzar moltes dades, si estan estructurades, si no estan estructurades, és molt diferent. Però el que jo parlaré ho intentaré fer general, de manera que més o menys afecta a tots, no? I després, el segon punt és definir una mica, perquè com que parlaré de dades, definir una mica què entenc per dades. I quan parlo de dades, em refereixo a fets, no? a conceptes que són factuals. No em refereixo a la interpretació d'aquests fets, sinó a les dades. I després fem un informe d'aquestes dades. L'informe és la interpretació de les dades, però les dades en si mateixes són una cosa diferent d'aquesta interpretació, no? I les dades poden ser moltes coses. Normalment, quan parlem de dades, ens imaginem una taula plena de números, però les dades poden tenir moltes altres formes. Un vídeo, imatges, mapes, objectes físics, enquestes, models, tot això poden ser dades, no? És a dir, parlem de dades d'una manera àmplia. Aleshores, per començar, us vull presentar aquest senyor, no sé si no esteu familiaritzats amb la seva feina. Es diu Brian, no sé com pronunciar el seu cognom, Brian Nosek. I aquest senyor va fer un estudi en el qual va identificar 98 articles del seu camp, que en aquest cas és la psicologia, i eren articles que eren respectats en el camp, que s'havien publicat en
revistes de qualitat, i aleshores va intentar reproduir els resultats d'aquests estudis. No? Volia veure si feien el mateix estudi una altra vegada, si obtindrien els mateixos resultats. I com ja us podeu imaginar, això és una gran feina. Van fer 270 persones treballant en això. Van contactar els autors originals de tots aquests articles per fer-ho correctament. I el que es van trobar va ser que dels 48 estudis només en van poder reproduir 39. No? És a dir, feien el mateix, utilitzant els mateixos mètodes, però els resultats que obtenien eren molt diferents. No? I aquest tipus d'estudi es va fer en altres camps, també, i van obtenir resultats més o menys similars. I aleshores es va començar a parlar d'aquesta crisi de reproductibilitat. No? És a dir, la reproductibilitat és un concepte fonamental en ciència que bàsicament, jo, doncs, si faig un experiment avui, el faig demà seguint els mateixos mètodes, he d'obtenir el mateix. I si no obtinc el mateix, aleshores és que alguna cosa passa, no? L'estudi no és reproduïble. Aquest gràfic que ens mostra és d'un estudi que va mirar quants articles publicats parlen de reproductibilitat. No? I va des del 75 fins al 2007. No tenim les dades dels últims... 2017, perdó, no tenim les dades dels últims anys. Però el que veieu és que durant els últims anys s'està parlant molt més de reproductibilitat. I les barres vermelles ens mostren els estudis que creuen que hi ha una crisi de reproductibilitat, i en color blau tenim els estudis que creuen que no hi ha una crisi de reproductibilitat. És a dir, amb això us vull dir que és un problema del qual s'està parlant molt i sembla que la comunitat científica s'està posant d'acord en dir que sí, que tenim un problema, que la ciència no es pot reproduir tan bé com pensàvem que es pot reproduir. Aleshores, el següent que ens preguntem és per què, no? Per què no es pot reproduir la ciència? Doncs bé, a vegades és tan simple com errors humans. Aquest noi d'aquí és un estudiant d'economia, em sembla, un estudiant de doctorat, i en un dels cursos que estava fent, els seus mestres, l'instructor, els van dir que havien d'intentar reproduir un article famós en el camp. I llavors ell va triar un article d'economia, que ha estat un article que de fet ha estat utilitzat per alguns governs per justificar mesures d'austeritat, és a dir, que és un article important que ha tingut conseqüències reals a la vida de les persones. I això es va escriure als autors i els va preguntar que em podeu passar les dades que vau fer servir per fer aquest article. I van dir sí, van passar, i va descobrir tres errors en les dades, un dels quals es va fer força important. I els autors van dir moltes gràcies per haver-ho deduït, no? És a dir, no havien intentat enganyar ningú, simplement la gent comet errors. Altres vegades la gent comet errors perquè vol, perquè comet frau, perquè fabriquen dades, o les alteren, o plagien amb la intenció de fer-ho, no? I aquest és un cas molt sonat d'aquest investigador que es diu Diedrich Stapel, que va fabricar, un investigador molt reconegut en el seu camp, també de la psicologia, és el que va estar durant tota la seva carrera fabricant dades i en un moment determinat es va veure que estava fent això, i a dia d'avui em sembla que porta 58 articles retrets perquè estaven fets tot amb dades falses. Però a banda d'això, jo crec que la raó principal per la qual no hi ha reproductibilitat és que hi ha un biaix en el sistema en com es publica la ciència. No? Els investigadors estan pressionats per publicar molt. Bàsicament és el nombre d'articles el que decideix, doncs, si et donarà la plaça o no, si et donarà aquesta feina o no, si podràs continuar aquí, si et promocionaran. I és el nombre de publicacions, és una cosa molt important. Com que tothom vol publicar tant, les revistes doncs reben molts articles, i les revistes que fan? Bueno, doncs, a tots els articles que ens arriben,
agafarem els més xulos, no? Els més interessants, els que tenen resultats més grans, els que són més impactants. I això fa que hi hagi molts estudis que no troben res, o estudis que són una mica avorrits, que no es publiquen o que es publiquen en revistes dolentes, tot i que la ciència hagi estat molt ben feta. També el que passa és que, com que els investigadors tenen aquesta pressió per escriure articles que tenen resultats emocionants, doncs si tens unes dades, les treballes i treballes i treballes, i fas una altra anàlisi, i busques molt fins que t'han buscat, al final trobes el que volies. No? I això és de veia que tot plegat fa que quan un o l'altre vol que reproduï el que tu has fet, doncs no surti el mateix. Aleshores, què podem fer, no?, per solucionar tot això? Per això que us acabo de dir del viatge de publicacions, una de les idees que s'han implementat són, per exemple, tenir revistes que en lloc de donar prioritat als resultats, donin prioritat als mètodes. No? I, per exemple, hi ha una revista que és molt important, que es diu Plus One, i en aquesta revista els criteris per acceptar articles no depenen els resultats, sinó que depenen de la metodologia. Està ben fet aquesta ciència. I el que hagin trobat és una mica igual. El que és important és que estigui ben fet, no? Els mètodes estiguin ben fet. També hi ha altres maneres, com per exemple, registrar investigacions, que això es fa més, està força implantat en el sector clínic, que vol dir que abans de començar la investigació, tu dius, tu fas públic el que vols fer, no? Jo tinc aquesta pregunta, i el que faré per respondre-la és agafar aquestes dades i analitzar-les d'aquesta manera i a veure què surt. I un cop tens això fet públic, és molt més difícil desviar-te que si no ho tens. I finalment, que aquí és per vaig, el tenir aquestes metodologies que hem utilitzat i aquestes dades a l'abast de tothom fa que la ciència sigui molt més reproduïble. És a dir, si aquell article que us deia d'economia, que tenien tres errors a les seves dades, hagués estat publicat, no els resultats, sinó les dades mateixes, alhora que l'article, segurament l'error s'hagués detectat rapidíssimament, no? Això no hagués passat. I tenir les dades és una cosa que fa, doncs, que la ciència en general sigui molt més reduïda. A mi m'agrada aquest dibuix que tenim aquí a la dreta, perquè em sembla una molt bona metàfora de la reproductibilitat, que és l'iceberg de la reproductibilitat. No? Quan algú pregunta, doncs com es fa per reproduir un treball científic? Normalment la gent el que diu és, bueno, doncs, vas a l'article científic, hi ha una secció que diu mètodes, llegeix aquesta secció i fas el que diu, no? És el mateix. Però en realitat, el que ja ha escrit a la secció de mètodes de l'article és una part molt petita del que realment has fet. És molt difícil reproduir exactament un experiment en aquella part dels mètodes. No? Normalment hi ha un munt d'informació que necessitem per realment reproduir. Una part d'aquesta informació són les dades. Una altra part poden ser descripcions dels mètodes, però amb tots els detalls de que no posaries en un article. Reproductibilitat estadística, quins mètodes estadístics es fan servir, quins valors es fan servir, quins valors limitats, si utilitzes un model, doncs quin és el codi d'aquest model, si utilitzes llenguatges de programació, què has fet en aquest programa, comparteix el codi amb mi perquè jo pugui realment reproduir el que has fet. Jo abans treballava en modelització i a vegades corre el mateix model en un ordinador diferent et donava resultats una mica diferents, no? Que en el nostre cas doncs, tampoc era tan... no passava res, no? Eren molt semblants, però eren una mica diferents, no? És a dir, són coses com aquestes poden ser importants per a un estudi. Amb una altra sort, us he convençut que si tenim dades obertes, la ciència és més reproduïble, però hi ha altres raons per tenir dades obertes.
Els investigadors sempre necessiten raons més pràctiques, no? Perquè posar les dades a l'abast de tothom és una cosa que porta feina. Porta feina i porta temps, i tots sabem que cap de nosaltres tenim temps infinit, no? Hi ha força estudis que demostren que els articles que es publiquen en dades obertes necessiten més que els articles que no estan publicats en dades obertes. Si no ho explico, els investigadors que no ho sàpiguen. Si fas les dades obertes, és bo per tu. També perquè publicar les dades obertes és més just, és el que té una mica abans. És a dir, si tots estem pagant amb els nostres impostos a un científic perquè faci un experiment científic, el que és més just és que al final ens tornin resultats, no? Es diguin els teus diners, això és el que hem tingut. Pots fer servir tot el que vulguis, no? Sempre que està parlant ràpid. I tot això ho estem dient sobre dades científiques, però una mica el mateix s'aplica amb els governs i amb les dades públiques. Quan els governs fan les seves dades públiques, això fa que siguin més transparents, fa que pugui haver més innovació, no només empreses que utilitzen aquestes dades per crear productes. Participació ciutadana. Espero que no està apuntada, no? I aquí tinc tres exemples que són una mica triats a l'atzar per il·lustrar una mica aquest tipus de projectes o de feines que es poden fer quan tens dades de govern obert. Per exemple, a Ghana, és un país on hi ha molts pagesos, i aquests pagesos, doncs, gran part de la població, és una població que no sap llegir i escriure, que no té accés a ordinadors. I aleshores hi ha aquesta pàgina web, aquesta aplicació, aquesta empresa, que es diu FarmerLine, que dona accés a dades governamentals sobre meteorologia i sobre mercat als pagesos. I ho fa a través del telèfon, no? És a dir, ens poden trucar i aleshores els donen aquestes dades. I això, es podria imaginar l'efecte que produeix en un pagès tenir accés a dades meteorològiques, no? Un altre exemple, a Rússia, hi ha una pàgina que es diu Rospil, que publica els contractes del govern. I això va provocar, sobretot al principi d'aquesta pàgina, que s'emitessin molts casos per corrupció simplement perquè aquests governs estaven, doncs, a l'abast de tothom i podien ser revisats. Als Estats Units, això són dades de quan es va publicar aquest article que tinc citat aquí, que és el 2014, és a dir, que segurament ha canviat des de llavors, però el 2014 hi havia més de 500 negocis, 500 empreses que depenien de l'accés a dades obertes de govern. I no cal anar a Ghana, als Estats Units, per veure el que passa amb les dades obertes. Vaig fer una cerca del Google ràpida i vaig veure, aquí us he posat un munt d'exemples de portals de dades obertes de la Comunitat Valenciana. Aleshores, fins ara estem parlant de dades obertes i diguem-ne que el que estava implícit és que dades obertes són dades gratuïtes. Però no n'hi ha prou en fer que les dades simplement siguin gratuïtes. Si jo puc tenir una cosa gratuïta però després me la puc utilitzar, realment no és obert. No? Les dades obertes han de ser dades gratuïtes però que han de tenir permisos clars. M'han de donar permís a poder enviar-me les dades per poder-les fer servir, per poder-les barrejar amb altres dades, per poder-les canviar i poder-les redistribuir si vull. És a dir, dades obertes són dades gratuïtes i que tenen permisos. No sé si s'entén que hi ha en aquesta fotografia. És un sofà. És un sofà que té metadades. Diu, aquest sofà és un bon sofà i és gratis. És a dir, aquest sofà és... Això és gratuït, no? I està clar, ho puc reutilitzar, però jo no sé si us l'enduríeu a casa. Està ple de neu. És a dir, que les coses siguin gratuïtes no vol dir que siguin bones. I el que no volem fer és inundar internet de dades que no serveixen per res. Què necessitem per tenir bones dades obertes? Doncs necessitem coses com que siguin de qualitat, que estiguin documentades, entendre-les. Necessitem que estiguin en els formats adequats per tant que les puguem accedir. Si les dades estan obertes però necessito un problema de pagament per accedir-les, no em serveix de res.
que siguin permanents, que si jo vaig avui i agafo les dades i vaig demà i agafo les dades, em trobi el mateix, no una cosa que ha canviat. Que tinguin identificadors, que vulgui dir-li a algú, ei, he fet servir aquestes dades, exactament aquestes dades, i amb aquest identificador se sàpiga a què l'estic referint. Que se sàpiga la procedència, qui ha creat aquestes dades, per què? Que les dades s'hagin generat amb principis ètiques, ètics i molt més, no? Així que aquesta pregunta, no? Creiem que les dades obertes tenen un valor, però com han de ser les dades obertes? I això són uns principis, que es diuen principis FIEM, que últimament doncs, tenen molta sonada i sembla que estan força acceptats per la comunitat, que diuen que les dades obertes han de ser findable, és a dir, que han de ser trobables, s'han de poder trobar. Això vol dir que hi ha d'haver metadades que puguis trobar. Vol dir que han de tenir identificadors digitals permanents. Han de ser accessibles, vol dir que han d'estar en protocols oberts que es pugui baixar d'una manera senzilla i accessible. El que he dit abans, que estiguin en formats oberts que jo pugui utilitzar. Interoperable. Tot això està pensat no des del punt de vista d'una persona que utilitzi unes dades en un moment, sinó des del punt de vista de grans anàlisis de dades, d'agafar dades de diferents llocs i posar-les totes en comú. I per poder entendre totes aquestes dades en comú han d'estar en formats estàndards. I les seves metadades han d'estar en formats estàndards. I finalment, reutilitzables, que tinguin llicències clares i que se sàpiga on era. Bé, això era un comentari, perquè això us he dit dels principis FIEM, se'n parla molt dels principis FIEM, està molt bé, no ho diuen tot, sempre queden 15 minuts. Però bé, hi ha temes dels quals s'hauria de parlar i se'n parla. No totes les dades es poden posar en accés obert, les dades han de ser tan obertes com sigui possible, tan tancades com sigui necessari. Bé, i ara hi començo una mica amb idees sobre aplicables més sobre biblioteques, el nostre exemple. El primer que volia dir és que jo explicaré molts exemples sobre biblioteques acadèmiques, perquè això sol no soc, però hi ha molts altres tipus de biblioteques i dins de les biblioteques acadèmiques hi ha molts models. La nostra biblioteca, doncs jo tinc aquesta feina i jo em dedico exclusivament a dades, però en altres biblioteques doncs tothom s'hi dedica una mica, en altres biblioteques hi ha aquí 30 persones i som conscient d'aquesta diferència. No? Aleshores, el primer que volia justificar és que tot això de les dades no és aplicable només a científics, és aplicable a tothom. Tots hauríem de tenir certs coneixements en relació dades, no? I això és el que allà diuen Information and Data Literacy, que no sabia ben bé com traduir alfabetització informacional de dades. És a dir, que tothom s'hauria de fer saber preguntes quan deixes es marxin al diari o el que sigui, tipus, qui és el font d'aquestes dades? No per fil aquestes dades, qui les ha generat, qui les ha pagat, quins mètodes s'han fet servir, com estan representades, el gràfic, l'entenc, hi ha biaixos de la visualització, falten dades. I això són coses que jo crec que es poden treballar des de tipus de biblioteques molt diferents. Això és un exemple que us volia posar sobre l'ús de dades per part de la ciutadania. Aquesta noia és de València Lunder i va fer una xerrada en un congrés que vaig anar l'any passat, que va ser molt interessant, i ella deia tenim comunitats analògiques en un món digital. I això s'ha de canviar. No? Ella és una activista social de la ciutat de Miami i treballa molt amb gent molt pobra. I aleshores ens deia que ella havia estat treballant en un projecte per demostrar la gentrificació que es produïa a la ciutat de Miami. I deia que al principi del projecte, doncs ells ho explicaven, ho descrivien i que ningú se'ls creia. Fins que es van decidir a recollir les dades, no? A realment documentar qui era que vivia en aquests barris i com estava canviant la població d'aquests barris. I un cop
van començar a documentar les dades, va ser quan se'ls van començar a creure. I llavors ella tenia aquesta experiència amb les dades i la va utilitzar per a l'ocasió següent que us explicaré. Això d'aquí la dreta, aquesta forma, aquesta foto, és de l'huracà Irma, no sé si us en recordeu, el 2017, i va haver aquest huracà que va afectar molt la zona de Florida, en especial la ciutat de Miami, i va afectar molt els barris pobres. I aleshores la València era una de les persones que va començar a organitzar els primers ajuts a aquests barris més pobres. I quan dic començar a organitzar, vull dir agafar la barbacoa de casa seva, comprar un munt de hot dogs al súper i anar a repartir menjar perquè hi havia gent que no havia menjat en dos dies. I aleshores això ho van fer, però no només ho van fer, sinó que recollien dades sobre el que feien, no? Tot i la urgència de tot plegat, doncs s'apuntaven on havien repartit menjar o on havien tingut més necessitat. I cada dia, al final del dia, analitzaven aquestes dades per tal de poder veure on havien d'anar l'endemà. I al final, quan la situació de crisi ja s'havia acabat, van poder ensenyar al món que havien alimentat més de 23.000 persones i van poder fer el cas de hi haurà un altre huracà a Miami, sempre n'hi ha huracàs, hem de fer alguna cosa perquè no pot ser que hi hagi 23.000 persones que no poden menjar cada vegada que són coses d'aquestes. Molt bé, ja us explico més sobre això. Vaig una mica ràpid. Jo vinc de la Oregon State University, que és una universitat pública. Ho he mirat més o menys de la mateixa mida que la Universitat Politécnica de València, més gran que la Universitat d'Alacant, com la meitat de la Universitat de València, per fer una idea, i que té una forta component d'investigació, fa oceanografia, fa ciències agràries, fa enginyeria, després altres coses, però això és el més important. Aquesta soc jo, i jo soc l'especialista en gestió de dades, i el perfil, igual que el perfil de les altres persones que han tingut aquesta feina, és un perfil d'una persona amb formació d'investigadora, una persona que té un doctorat, i molta experiència en investigació, molta experiència treballant amb dades. Aleshores, jo soc professora de la universitat, vol dir que part de la meva feina és fer de bibliotecària, ajudar a gent amb gestió de dades, però també de fer docència, relacionada amb la gestió de dades, també de fer investigació, relacionada amb la gestió de dades, també de fer servei, és a dir, com voluntariat per la meva professió, diguem-ne, i també faig una mica de referència bibliotecària que no té res a veure amb la gestió de dades. És part d'aquest... Ja veieu que els bibliotecaris allà hem de fer investigació i hem de publicar els resultats, i això és una de les raons per quan les quals jo deia abans és que a Espanya no se sap el que fem, bueno, és que allà obliguen explicar el que faig, no? I escriure articles i explicar-me el que faig, i per això se sap més. Què faig jo? Doncs faig docència. Faig tallers i eines que ajuden els investigadors a saber com gestionar les seves dades de maneres més eficients. No? Des de bones pràctiques en fulls de càlcul, llenguatges de programació, software de control de versions, coses així. Després també faig un curs per estudiants de màster i doctorat, que és només per gestió de dades. I durant les 10 setmanes que fem el curs, doncs estem parlant de com gestionar les seves dades, i per fer un pla de gestió de dades per la seva tesi. I també parlo com a lectora convidada en classes, doncs, per exemple, havia classes de mètodes de recerca, i així, un dia, i els explico coses sobre gestió de dades. Un altre servei que tenim és el servei de revisió de dades publicades en repositori, en un repositori institucional, on hi ha altres tesis, articles, coses així, i també s'accepten dades de recerca per fer-les en obert. Això és normalment la manera com va, és que l'investigador posa les dades, posa la descripció, tenim un formulari, i aleshores, després d'això, jo faig la revisió, envio les dades, i aleshores anem treballant junts, l'investigador i jo, per tal que aquestes dades tinguin doncs, el format, tal que aquelles dades siguin reutilitzables. I només quan jo estic contenta, les dades es poden aprovar. I aleshores li donem un TOA, un TOI, i aprovem les dades. I quan faig aquesta revisió, el que miro són aquest tipus de coses. Miro que les dades estiguin ordenades, miro que les dades estiguin en formats oberts,
He posat aquí l'Excel, el Word i l'Access, perquè són els més comuns que em trobo de gent que vol posar les seves dades en Excel. L'Excel està molt bé avui, però és una companyia que has de pagar. I qui et diu que d'aquí 20 anys aquest Excel que em dones es podrà obrir. Miro que tingui documentació, no acceptem cap dataset que no tingui documentació que t'expliqui com entendre les dades. Miro que tingui llicències. Els explico com citar les dades. I tot el que faig en aquest procés, en general, és educar l'investigador. De la manera que la propera vegada que posi les dades en el meu repositori o en un altre repositori, ho sàpiguen fer bé. Una altra cosa que fem molt és plans de gestió de dades. Als Estats Units és obligatori, si demanes un projecte que té un fundador que és estatal o que és públic, és obligatori presentar un pla de gestió de dades, que és un document de dues pàgines on has d'explicar com gestionaràs les dades del projecte. I hi ha molts investigadors que han estat fent investigació durant anys i anys, no tenen ni idea de com fer-ho. És relativament nou, des del 2014, i no saben com fer-ho. I aleshores nosaltres ens reunim amb ells, em poden donar esborranys i jo els reviso. I això també és una altra d'aquestes coses. El que estic fent en realitat és educar els investigadors com fer-ho. Segurament, espero que la primera vegada que hagin fet un pla de gestió de dades pels seus projectes, que no m'hagin de trucar i sàpiguen com fer-ho. Una altra cosa, un altre servei que tenim és servei de consultes. Poden preguntar qualsevol cosa sobre gestió de dades, una altra cosa és que sàpiga com contestar, però poden preguntar qualsevol cosa. I us explicaré el cas de la Jasmine, que és la noia que tenia a l'esquerra, que ella... Patró. Que ella era una estudiant de doctorat que havia treballat durant un any amb les seves dades, havia fet moltíssima feina i encara li quedava un any en què ella volia analitzar aquestes dades. El que li va passar és que va començar a no entendre's amb el seu director de tesi fins al punt que el seu director de tesi li va dir doncs ara ja no pago més i no pots fer servir les dades. I llavors es va quedar completament perduda. Llavors quan va venir a mi jo li vaig explicar temes de propietat de les dades. Les dades, això no ho sap pràcticament cap investigador, no són de l'investigador que les recull. Les dades són de la universitat, el propietari de les dades és de la universitat. I això volia dir que la Jasmine no era la propietària de les dades, però que el seu director de tesi tampoc era el propietari de les dades. I després també li vaig explicar repositoris, temes de dades obertes, les dades poden tenir més autors que la tesi, no? I llavors al final ella va aconseguir, amb tota aquesta informació, negociar amb el seu director de tesi poder utilitzar les dades per la resta del seu projecte. I es va trobar un altre director. Això és el que tinc. L'altra cosa que he estat treballant, que ha estat molt difícil i molt interessant, ha estat treballant la política de dades. No? Us acabo de dir, les dades són de la universitat. Doncs què podem fer els investigadors amb les dades si no són nostres? Doncs estem redactant una política que diu quins són els drets i responsabilitats dels investigadors, quins són els drets i responsabilitats de la institució, quant de temps s'han de retenir les dades, no? És a dir, quan es acaba el projecte, què passa amb les dades? Qui pot tenir accés a les dades? Què passa amb un investigador? Se'n va a la universitat i vol portar les dades, vol endur-se les dades amb ell per anar a una altra institució. I tot això són preguntes molt difícils de respondre. I, per exemple, la meva feina des del punt de vista de la biblioteca, jo intento, doncs, per exemple, explicar els casos de la Jasmine, no? Intentem protegir els estudiants. O, per exemple, intentar que aquesta política no només digui el que pots i el que no pots fer, sinó que encoratgin els investigadors a fer servir bones pràctiques de gestió de dades. Això és un zoom, us passo, perquè ja està a punt de canviar el temps, d'acabar el temps. I us deixo això aquí, això són uns quants articles que fan revisions dels tipus de serveis de gestió de dades que hi ha a universitats de tot el món, perquè si us en voleu mirar i voleu idees sobre els tipus de serveis, a part dels que jo he dit que són els que nosaltres fem, però hi ha molts d'altres, doncs us els podeu mirar. I està podent treballar-se per aquí, no sé com la compartirà.
Hola, vale, sí. Però jo tinc un dubte de que si, per exemple, un investigador decideix per su compte publicar les dades en obert, passant una miqueta únicament per la universitat, aquestes dades, tot i que igual serveixen també per a la seva investigació dintre de la universitat, les pot reclamar la universitat. A veure, com estan en accés obert? Les dades són de tothom, no? Les dades estan protegides per copyright d'una manera una mica estranya, que és que no estan protegides. La protecció, jo sé que aquí a Europa hi ha proteccions diferents que als Estats Units, és a dir, que no, no com de saber ben bé com va aquí, però les dades un cop estan posades en obert són de public domain, no? Qualsevol persona pot fer servir-les per qualsevol cosa. Una altra cosa sigui que doncs potser la universitat té una versió més completa de les dades o més documentació, el que sigui, però... Sí, estic... T'he contestat? Més o menys? Quatre. Exactamente, ¿no? Entonces, yo quisiera saber si también, porque es una parte que a nosotros, yo creo, nos preocupa mucho el contexto, ¿no? Ese contexto de producción que dice, bueno, en un momento dado podemos tener un Nobel en la Universidad de Trabajo, o sea, pública en Navarra, podemos llegar a tener un Nobel, pero nos puede llegar a interesar algún día conocer, aparte de los datos que he utilizado, cómo ha llegado hasta ahí, ¿no? Digamos, el contexto. Si tenéis experiencia o conoces experiencias, a mí me interesa mucho conocer si por ahí experiencias, aparte de, digamos, de todos estos datos que se usan en la investigación, las experiencias de poder, a ver cómo se puede recoger todo este tipo de contextos de investigación, porque son muy difíciles a veces usar programas muy específicos, etcétera, etcétera, a ver si conoces experiencias. Sí, cuando digo compartir los datos, también hay muchas cosas que englobo en esos datos, ¿no? Por ejemplo, el código, si utilizas lenguajes de programación, normalmente pues, también se ponen con los datos. Si hay protocolos, si los datos son resultados de entrevistas, pues las preguntas de las entrevistas, ¿no? Es decir, hay un montón de información que también estoy englobando cuando digo datos. Los estoy probando aquí en los datos y hay unas pues, que son más fáciles de reproducir que otras. Cada vez hay más programas o opciones para ver que estos procesos con los cuales vas pues, de los datos del principio a los datos del final, ¿no? Se pueden documentar bien, pero eso, claro, necesitas pues, que el investigador sepa hacerlo y quiera hacerlo, ¿no? Por ejemplo, en el tema este de la programación, ¿no? Pues hay las Jupyter Notebooks, que es una manera de tener tu código altamente reproducible en una plataforma informal, ¿no? Entonces pones ese código y estoy cogiendo estos datos y esos son los resultados que me dan. Es decir, sí, cuanto más mejor, dijéramos. pero no sabría decirte ningún caso específico. Es más o menos por lo que me preguntabas. Pues.